I com els dia, comencem en un projecte molt ambiciós, però que estic absolutament segura de que s'aconseguirà amb la participació de tots nosaltres. Rebem ja a Xavi Ródenas i a Miquel Camarena. Bona vesprada, com esteu els dos? Bona vesprada. Bueno, jo no sé de quin cabet pensant eixa idea fantàstica que quan la vaig trobar per Twitter vaig dir feia falta que algú traguera esta idea d'algun lloc. Això Xavi t'ho dirà millor que... Bueno, jo crec que va ser quasi la gent la que va donar la idea, perquè quan van passar aquells incendis dramàtics de primers d'estiu, que no només van ser a la Vall de Vernissa, que després es van anar embolcant a la resta del País Valencià, doncs clar, la gent demanava a crits una resposta, què podem fer? La gent que estem més involucrats en el territori, que ja portem anys treballant en iniciatives i tractant de posar en marxa un altre model de territori, doncs ens arribava aquesta queixa de socis, del col·lectiu mateixa, amics, n'hi ha que fer alguna cosa, i clar, aquesta impotència jo crec que quasi. Enllà del foc s'anomena el projecte. Per què este nom? Perquè no volíeu quedar-se parats en la frustració dels incendis i anar més enllà, o per què este nom? El nom ve a partir d'uns versos de la nostra poeta de la comarca, Maria Josepa Escrivà, que va fer un poema molt xulo, la veritat és que molt xulo, sobre el foc, un poema a més ple de futur i ple d'esperança, és a dir, enllà del foc sempre vens el verd, és el començament i el final del poema. I bueno, el projecte d'Enllà del foc consta de diverses etapes, però n'hi ha que aconseguir un objectiu. Quines són les etapes que s'heu marcat o quin és l'objectiu final que s'heu marcat en aquest projecte? Doncs inicialment, de les primeres converses que tingueren, clar, el projecte era una exposició fotogràfica dels fotògrafs que tenim a la Safor, magnífics fotògrafs. N'hi ha molts de professionals, de semiprofessionals i de voluntaris o d'aficionats que estan començant. Jo tenia que comptàveu amb Ximo Ferri, amb Nacho Francés, Àlex Ruiz, Juancho Ribes i Àlex Oltra, no sé si se n'ha sumat algun més. No, aquests són 5 fotògrafs, 5 mirades molt diferents, però molt entranyables, jo crec, molt boniques, i són gent en la que ja han treballat per un costat o per un altre i que són professionals de la fotografia, que pensaven que era important reivindicar el paper dels nostres fotògrafs, i res, de seguida els van prestar a participar d'esta idea. Volien que reflectira el projecte no els incendis de l'últim gran incendi de la Vall de Vernissa, sinó els últims 6-7 anys els incendis que han anat passant per la comarca, que tots en el seu grau han sigut dramàtics. Nosaltres hem rebut la doble bofetada, per dir-ho forma, perquè fa un any i mig van rebre un incendi molt potent a la banda dreta de la vall, i aquest any a la Serra Grossa, al voltant de Ròtova, fins quasi Llutxent, i aquest any ha sigut a l'altra banda, a la Serra Acuta, Castellonet, fins a pràcticament Terrateig. Que ens han cremat per totes les bandes. Per totes les bandes. Entonces, clar, jo crec que érem els que més motius tenien un poc per rebel·lar-nos i en positiu mostrar alguna cosa, i res, la idea inicial era que ara, de fet, jo crec que ara ja pel carrer els incendis ja queden lluny, després de 3 mesos d'estiu ja van quedant com lluny. Encara que el paisatge cremat segueix ahí, és difícil i complicat d'oblidar. Sí, però eixa ràbia primera que sent la gent, eixa impotència, sembla que quan arriba l'hivern com si s'adormira, d'alguna manera, cau un poc en l'oblit, i sí, la gent es lamenta quan alça el cap, veu el paisatge, o quan fa alguna excursió i se n'adona que està tot cremat, i que tarda a regenerar-se, però en un primer moment eixa ràbia és quasi, diguem, tema de conversa, i a poc va diluint-se. El que pretenem nosaltres és que no es diluïsca, sinó que es canalitze cap a algo positiu. Aconseguir que la societat demane que de veritat les administracions, qui s'ha d'implicar en la conservació del nostre entorn, s'implique de veritat i faci polítiques reals. Bé, implicació ja n'hi ha, no per part de millor qui desitjaríem, d'administracions, etc., o no tota la que desitjaríem, però ja estan les implicacions dels fotògrafs que parlàvem i més col·lectius també professionals, com el col·lectiu de Saforíssims, que també Efectivament, i des del primer moment es van brindar a donar-nos tota la seva ajuda, i la veritat és que no podem més que estar molt agraïts per tot el que estan fent. Sí, la veritat és que la resposta de la gent en tots els sentits ha fet créixer el projecte, que inicialment, com comentava, era una exposició i ha derivat en un catàleg, en un blog que està ja en funcionament molt actiu. El blog és? El blog és enlladelfoc.wordpress.com.
I clar, i allí encara van trobar la forma de que la gent poguera respondre, i aquesta impotència, ràbia que deia Miquel, transformar-la en algo positiu, pues, enviant fotos, enviant textos, i el blog ara per ara està replegant aquests enviaments que la fotos de fa 2 anys, de fa 3, de fa 1, i les estem penjant totes al Flickr, i allí s'està fent un gran magatzem d'imatges ja domèstiques, no com la dels nostres fotògrafs, però que igualment són el seu punt de vista i la seva, en certa forma... La gent se sent protagonista, participa, i això sí sempre és interessant, obrir el projecte a tot el que vulgui participar. I de fet, Saforissis es va brindar des del primer minut, vam emprar aquesta frase esperançadora de Maria Josep perquè era, jo crec que ja l'havia escrit per al col·lectiu feia un any i mig, quan l'incendi anterior, i era com la frase en la que es va... Ara bé, s'ha cremat tot, però volem, no? Què n'hi ha més enllà? Podem ser positius, podem construir un altre model de territori, i l'Ecomuseu, que és un projecte del col·lectiu, sempre ha estat en aquest debat. No, nosaltres tenim idees, no estem en una pancarta de no, sinó tenim idees i les duem a terme, i tenim gent capaç i preparada. Sí, ho aconseguiu, perquè de fet esteu també este projecte tratant de finançar-lo a través d'internet, d'una plataforma de crowdfunding que s'anomena Verkami, i sí que heu tingut resposta. Conteu un poc als espectadors en què consisteix exactament i com poden col·laborar. Bé, el crowdfunding és una forma relativament recent i novedosa de financiació per a projectes que d'altra manera no trobarien cap via de finançament. Jo no tinc massa idea d'anglès, però crec que significa alguna cosa així com finançament en massa o alguna similar, i n'hi ha diverses plataformes a internet que es dediquen a desenvolupar aquest tipus de finançament. Es tracta de presentar un projecte i durant un període de temps el tenen obert el projecte, i la gent que entra a visitar aquestes plataformes, com és la nostra, que estem en Verkami... Però que poden accedir a través del vostre blog, que està allí l'enllaç, efectivament, sí, a través del nostre blog enllaça directament amb Verkami, també, si algú vol entrar a veure-ho, i ahir, per mig d'aquesta plataforma, la gent aporta, n'hi ha diferents quantitats de diners, i la gent aporta la que pot o creu que el projecte li mou a destinar. Però que hi ha un mínim que jo pense, quan estava mirant la vostra pàgina, el vostre blog, hi ha un mínim que jo pense que és, accessible a qualsevol persona, que és de 5 euros, i a més li doneu un detallet també, com per a justificar aquesta participació. Sí, el mecenatge o micromecenatge, que seria una traducció més propera, es tracta d'això, de ser mecenes d'activitats i d'accions culturals, esportives o de la natura, com és el nostre cas, i clar, es tracta que si eres mecenes tens una recompensa, entrar en aquest joc de poder regalar-li alguna cosa per aportar, per poc que siga, a vegades un detall, perquè en la seva petita aportació està ajudant a que això funcioni. 5 euros és un detall que comentàvem abans, que tenim alguna aportació de 5 euros que ens fa molta il·lusió, perquè pot ser sigui un xiquet o un xaval jove o algú que no pot, que va superapurat per la crisi, però que vol posar... Vull posar el meu granet d'arena. Exacte. És més la voluntat, de veritat, de participar en aquest projecte que altra cosa. I de fet tenim de 5 euros a 100 euros, i els mecenes en més quantitat estan sent de 50 euros, que és una aportació molt elevada, perquè la gent, els de Verkami te van assessorant i diuen, normalment la gent posa entre 25 i 35, la gent està aportant 50 euros, que és una quantitat que és ja important, que fa créixer el volum d'aportació. Jo crec que d'alguna manera això vol dir que creuen en el projecte, que pot ser interessant i positiu. I bueno, pront ens queden encara 14-15 dies per arribar, però s'aconseguirà, tampoc us quedava massa per arribar als 3.000, que és aquest objectiu inicial, però que... Queda un poquetet, en fi, esperem, de moment el ritme sembla que va bé, però si la gent creu en el projecte, esperem arribar. Vinga, doncs en enlladelfoc.wordpress.com, ahí està l'enllaç també per a Verkami, per a fer aquesta xicoteta aportació, inclús de 5 euros, el que siga, tota pedra fa paret, com diuen, no? Sí, perquè el projecte ha anat creixent, com dic, i és un projecte, a més, molt lligat a l'Ecomuseu Vernissa Viu, que té molts projectes, alguns en marxa, altres a l'espera, però Enllà del Foc també vol anar més enllà, vull dir que de moment amb això pagarem les impressions de les fotografies, començarem a fer girar la
l'exposició durant l'hivern, que és quan comentava Miquel, més falta fa recordar el drama d'aquests incendis, van demanar als fotògrafs que volien fotos dramàtiques que són la realitat, perquè que no les suavitzaren. Sí, que no les suavitzaren, perquè el que volem transmetre és que és un drama realment, i la gent que estem treballant allà, després dels projectes en marxa amb propietaris, itineraris que hem fet, i quan vas allà veus els cartells cremats, ves les propietats on les estàs negociant, vendre la taronja dignament o refer marxes de pedra seca que s'han cremat, se te cau el món a terra. I volem que això quedi reflectat en l'exposició. Volem fer un llibret més o menys digne també, que represente, que quede alguna cosa d'aquesta exposició, a part de que la volem anar girant pel País Valencià. L'exposició esperem que dure molt de temps girant per allà, enviant aquest missatge. I després sí que voldríem fer una actuació concreta en una finca de la Vall de Vernissa. Sí, seria l'objectiu final, el que teniu en ment també per a rehabilitar un poc tot allò que s'ha destruït. Sí, és una acció simbòlica, potser més, però clar, els 3.000 euros no són l'única font de finançament. Estem negociant també amb empreses privades com a patrocinadors que entren a formar part del projecte a canvi de que puguen gastar el seu logo en la seva propaganda, en els seus tríptics, en la seva web, un logo de bona qualitat dedicat exclusivament a l'empresa en qüestió, i que això en certa forma beneficia l'empresa en la seva política de màrqueting, però que també aporta econòmicament alguna cosa al nostre projecte, de forma que si podem arribar a 4.000, 5.000 euros estarem ampliant també en Llac del Foc, i podrem no només fer l'exposició, el llibret i l'acció, que pensem que en 3.000 euros ho aconseguiríem, i qualsevol que manegen els 3.000 euros. Estava pensant-ho, però haureu perfilat molt el tema del pressupost perquè... Sí, però en això jo sempre envio un missatge, que el món associatiu sap utilitzar els diners fins a l'última gota d'una forma increïble. Això hauríem d'aprendre, molts del món associatiu a fer això. També nosaltres desitjaríem tindre pressupostos més grans, que no hem tingut mai, ni ara en crisi ni fa 10 anys. Però sí que estem confiats de que podrem anar aconseguint més recursos, perquè ens agradaria anar un poc més enllà, és a dir, fer no només una actuació simbòlica, que sí que la farem al final de tot aquest procés, sinó continuar. Sabeu en quin punt concret ja ho heu decidit? N'hi ha diverses finques, el que tenim clar és que és una finca privada, volem que sigui una finca privada d'una persona propera, que tinguem un conveni de col·laboració amb aquesta persona, que nosaltres diguem acords de custòdia del territori, i que en certa forma ens assegure que aquesta actuació està en una finca on el propietari sap i vol que la seva finca ajude a la conservació. No volem que siga un lloc arreu, sinó una persona que ja estiga de per si compromesa amb la natura i amb això. I sí que n'hi ha altres projectes que si van arribant diners o podem gestionar-los el més austerament possible, doncs per exemple n'hi ha la idea de fer un conte infantil que expliqui els problemes del foc. Que sensibilitzar també als menuts. Sí, perquè sabem... Sí, d'alguna manera participar en algun tipus de campanya escolar. Que arribi a les famílies a través dels xiquets, que a vegades és una via més directa que altres, i que el conte explique molt localment, amb paraules nostres i imatges del nostre entorn, de la Safor, que el foc té unes conseqüències molt brutals sobre el territori, sempre en quan no és natural, és a dir, no seguir la periodicitat que hauria de tindre un incendi mediterrani, que és de 100 anys, i que nosaltres, els éssers humans, estem fent que siga de 20 anys, de 15... Estem estretant els no dona temps a regenerar-se el bosc. Estem cremant boscos molt joves, que no poden ni defensar-se del foc. Això és el problema, no el foc en si. Perquè si el bosc és adult, crea els seus mecanismes propis. Això ho entén més ell, que és forestal. Sé que crea els seus mecanismes. Té un mecanisme que s'espolsa el foc de damunt. Exacte. Així el bosc va creixent i quan arriba al centenar d'anys té mecanisme de defensa davant el foc. Però nosaltres no deixem que la massa forestal passi dels 20 anys. Cada vegada que arriba un foc és molt dramàtic. I en tot això la idea és aquesta. Són moltes coses, però sí que volem enviar aquest missatge positiu de transformar la ràbia en algo positiu. En algo positiu i de futur.
esperançador i bueno, també implicar als fotògrafs, als poetes. I a la societat també la voleu implicar perquè esteu oberts a propostes, ho he llegit al vostre blog. Sí, tota la idea jo crec que és això, Enllà del Foc és un projecte que està creixent i totes les aportacions que ens arriben les tindrem en compte i si podem incloure-les en este programa i trobar finançament anirem tirant-les endavant. També al blog, les empreses que estiguen escoltant-vos i que vulguin col·laborar, també al blog podran trobar informació d'on trobar-vos o on posar-se en contacte amb vosaltres? Efectivament. Com poden, allà es pot contactar amb nosaltres. Perquè n'hi ha diferents formes, també poden ser mecenes des de 100 euros a 600 les empreses, perquè són altres quantitats, i també ells tenen recompensa diferent segons posen 100 euros o 500, no? I amb tot això també volíem enviar un missatge de professionalitat, no? De que darrere de la natura i del patrimoni n'hi ha gent professional que s'estan dedicant des de fa molts anys a això ja i que també volem cobrar i dignament com fan altres persones, no? Estem ja cansats de que tot el que té a veure amb patrimoni i natura siga voluntarisme pur i dur, no? I voldríem que en tot el que envolta Enllà del Foc també a poc se vagi generant aquesta remuneració als professionals que participen en tot el procés, que són des de maquetadors a enginyers o a que no siga sols una tasca voluntària, perquè al final és el nostre futur també, és el que respirem. Sí, perquè al final no tot pot ser voluntarisme, també darrere n'hi ha una dignitat i n'hi ha gent que treballa una part pel voluntarisme i altra part perquè també se la guanya, és la seva professió, la seva formació i vol dedicar-se a això, no? I aquest missatge també vaig arribant, no? Que no és roïn que el fotògraf que està participant en aquesta exposició pugui cobrar per posar les seues fotos allí, és el seu treball, no és roïn que el que ha maquetat el blog cobre. No sempre té per què ser altruista. Exacte, això és un missatge. Tenim que saber viure també d'eixa feina, està clar. Doncs jo sols vos quede que dir que molt d'ànim, que vos queden 14 dies per aconseguir aquest objectiu, que estic segura que l'aconseguireu i que totes les coses que tingueu ja a puntes, enllestides, que vingueu així a contar-nos-ho, que estarem encantats. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Miquel Camarena i Xavi Rodenas, gràcies per estar així. Molt bé, gràcies a vosaltres. Nosaltres anem a publicitat, després d'aquest missatge positiu, de com traslladar un sentiment negatiu de ràbia en algo positiu i com fer-ho sempre bo per al nostre futur. Amb aquest missatge ens anem a publicitat i tornem amb les Falleres Majors de 2013. This is a time. I tal com els havíem anunciat, ja les tenim ací al nostre plató del TS Magazine, a les Falleres Majors de 2013. Elles són Liliana Requena, què tal? Hola. I Ainhoa Fernández, com esteu? Molt bé. Bueno, ara sí que ho poden dir en majúscules perquè ja s'ha celebrat la vostra demanar. Primera va ser la teua, no?, si mal no recorde. I què, com va anar? Com ho vas viure? Sí, ho vaig passar molt bé. Era com t'esperaves? T'havies muntat una pel·lícula en el cap i va ser aixina? Va ser diferent? No, va ser un poc més de lo que jo em esperava. El va agradar més encara? Sí. Ah, doncs això sempre és positiu. Bueno, i després la teua, Liliana, com va estar? Estaries nerviosa? No sé, com va succeir tot? Estava tranquil·la. Vaig passar el dia tranquil·leta, però el matí estava més nerviosa, però quan vam pujar per la part de darrere del Palau, abans d'eixir, sí que ahir ja em vaig emocionar i ja vaig començar a ficar-me més nerviosa, però estic contenta perquè va eixir tot molt bé. I, bueno, com se sent una quan l'alcalde li pregunta si vol ser fallera major? Molt bé. Bueno, jo em vaig ficar nerviosa i em vaig enganxar quan vaig dir sí, accepte, però és com que ja t'ho creus més. Vas assimilant-ho també. I teníeu ja preparat el vostre discurs, el que havíeu de dir i tot? Sí, un mes més o menys antes de la demana ja ho estàvem ensaiant. Ah, doncs molt bé. Així no se vos queda res en el tinter, no?, de tot el que voleu dir. No, vam dir tot el que volíem i contentes. A més, l'entorn també era fabulós, no?, en el Palau Ducal. Com es vau sentir a un lloc tan emblemàtic de la ciutat com este? Jo privilegiat per poder fer-la demanar en el Palau, perquè és un lloc emblemàtic i és preciós, i poder fer allí l'acte de la demanar és meravellós. Un poc més especial encara. Sí, és donar-li més categoria a l'acte de la demanar. Tu què vas pensar, Ainhoa, quan el van dir ho fareu en el Palau? Pues estava molt contenta i a mi m'agrada molt el lloc. I entonces pues em va agradar molt. Havies visitat el Palau ja abans? Sí, algunes voltes amb el col·legi hem anat i ho hem vist.
2 o 3 vegades, i alguna volta amb el papa i la mama. Molt bé. I tu m'imagino que també hauries estat allí Sí, abans. vaig estar també de menuda en el col·legi i després he tornat diverses vegades. I una vegada acceptat el càrrec i tot, ja comenceu a xerrar amb la gent, se solten els nervis i què tal? Ja esteu més tranquil·les, disfrutant de l'acte? Sí, una vegada ja s'acaba el relajes i ja pues, disfrutes més de la festa, no? de lo que és l'acte. A quanta gent li donaríeu 2 besaetes? Vau contar a la gent Molta. que vos felicita i tot? No vam poder sopar. No? No. No, Bueno, perquè jo- la gent volia fer-se fotos Clar. i donar-te l'enhorabona, entonces... I teníeu allí muntada una bona festeta? Perquè Sí. jo vaig passar i hi havia música i tot. Molt Sí. Ho vam passar molt bé. Sí, Bueno. Ainhoa portava un quartet de corda que va estar molt bé, i jo vaig portar un grup de jazz i vam passar una nit... Això és l'important al final, passar-se-ho bé. Sí. I parlant de passar-se-ho bé, ja clavades en la voràgine fallera, quina és la festa o quin és l'acte o el dia en el que més bé se ho passeu, però ja vestides de fallera, en el que disfruteu, en el que rigueu? Quin dia és? Pues a mi m'agraden tots els que fan en falles, però sempre m'ha agradat més des de ben menudeta l'ofrena. I antes de falles, la presentació. Clar, la presentació, que a més la teniu ja Sí. quasi ahir, ara parlarem de la presentació també. I tu, en quin acte o quin dia el divertixes més de falles? O pas votar o ballar o no sé? M'agraden tots, però així de votar i de ballar, la despertar. M'encanten. M'encanta la despertar. No em perd ninguna. Participaràs en la teva comissió, ara siguem fallera major, o com ho faràs? Sí que volia, perquè jo visc dalt d'un plant en la falla del Mosquit, que és la meva comissió, i sí que volia anar, encara que fora pues, pegar la volteta i ja està. No sé si em donarà temps, però ho intentaré. Sí, segur Sí. que algun dia segur que ho aconseguiràs. Sí, sí. I com a més emotiu d'això que vos és la llagrimeta, jo no sé si també serà el mateix dia per a tu, el de l'ofrena, perquè a banda de passar-te-ho bé per allò de veure totes les flors i tot, pues, també és emotiu, no? O és un Sí. altre dia diferent? És un altre dia diferent a tots els de les falles, perquè, no sé, és més emotiu que és de més. I... Això d'oferir-li les flors a la Sí. Mare de Déu, veritat? Mm. Plores, tu, quan estàs allí davant d'ella? Se t'escapa la llagrimeta encara que no ho vulguis? alguna vegada que una altra voltes. Sí que t'has emocionat. Sí. I per a tu coincidixes en ella o és un altre dia? Sí, el més emotiu per a mi l'ofrenda. Sí, i més enguany. Més especial És més encara, especial, perquè sí. a més després vos faran les dansaes, el Sí. castell, Sí. vos canten... Sí, La veritat és que el final de l'ofrena és preciós. Sí. És massa. I si que vosaltres les protagonistes, pues encara més. Sí. Bueno, i dies tu que un dels que més t'agradava era la presentació, Sí. parlàvem de que ja estàvem prop, és el primer cap de setmana de novembre, Sí, el dia i com va tot, la indumentària, el traje, els Pues- adreços, les pintes, ja està tot a punt? Encara estem fent retocs en el traje? Com Sí, va? encara no Bueno. el tenim. Encara no han començat més o menys a fer el traje, però més o menys ja n'hi ha una idea. Què sabeu del traje, de la presentació? El traje, bueno, nos el donaran sobre finals de setembre i sabem el color perquè l'hem elegit Ainhoa i jo, que és preciós. Sí? És un No es dibuix... pot dir, aleshores? No, el color no, el Jo que volia color no. treure-vos una exclusiva, no podrà Encara ser. no. El color no, però estem segures de que serà molt bonic. Molt especial Sí, també el sí traje que de la era presentació molt per el detall que comentàvem abans de l'entrevista, que és un regal molt especial. Sí. Qui vos el fa, aquest regal? Pues Conteu-li el als fa- espectadors. El regal el fa la Junta Local Fallera de Gandia, es dirà Fallera Major Infantil de Gandia i Fallera Major de Gandia, i és un dibuix exclusiu per a la nostra ciutat i que el portaran a partir del 2013 totes les falleres majors de Gandia. En la presentació aniran en el mateix traje, podran triar el color, com en el vostre Sí, cas? ells podran triar el color. Triaran el color, però no... El dibuix, triaran el no? color, però el dibuix sempre, a partir d'enguany, serà sempre el mateix. Ja l'heu vist vosaltres, el dibuix, Liliana? Sí, l'han vist el dia de la presentació que van fer en la Junta Local, van veure el dibuix i ja està, ja no l'han tornat a veure perquè també volen que siga sorpresa. Vos va impactar? És molt diferent? Vos va sorprendre? Vos va emocionar? Què vau sentir quan vau veure la tela?
És que a mi em va agradar molt. És diferent als tratges que tinc i a tot el que jo he vist fins ara. I el d'Ainoa també és un dibuix de xiqueta, és preciós i pensem que quedaran molt bé. Sí, que quedarà molt xulo. Ja esteu fent-se també la foto mental de com anireu en els vestits? Perquè en la presentació del dibuix el van veure en blanc i negre, però segur que en color és més bonic encara. Clar, sempre guanya, veritat. Aleshores no podem dir res del dibuix, no podem dir res del color. Sí, el dibuix és un dibuix del segle XIX i Rafael Català el va rescatar dels arxius històrics que tenen ells per Gandia. Ja està tot el món investigant els dibuixos de Rafael Català a veure com serà el tratge de la presentació. És exclusiu, no l'han tret mai en València. Vaja, doncs és una primícia que ens encanta escoltar. I per a la resta de falles, no sé, teniu algun color preferit? O no sé si es pot dir també això d'algun altre tratge que dureu? Durem els que tenim de reines, de falla, i colors clarets. Vos agrada algun més especial que un altre? Pues... Que vos trobeu més guapes o més afavorides amb un color determinat? Jo en el malva em trobo més guapeta, però no sé. A mi sempre m'ha agradat el blanc que tinc. Sempre m'ha agradat. Doncs estarem molt pendents a veure com lluïu en aquests tratges, amb aquest també que dureu el dia de la presentació, que serà una expectació, m'imagine. I la resta de complements, el que són adreços, manteletes i tot, que ja ho heu triat també? Sí, està triat, falta anar a replegar-ho, però ja està a puntet. Bueno, doncs res, ultimant detalls ja quasi, perquè recordem que teniu una gran trajectòria dins del món de les falles. Haurà sigut molt emocionant, bueno, haurà sigut no, anirà a ser a partir d'ara molt emocionant representar a tota la ciutat també per a vosaltres. Sí, és un orgull poder representar a Gandia. El dissabte passat vam anar a la presentació de Dénia i la gent es quedava mirant i el sens important. I amb responsabilitat també. Sí, molta. I teniu més presentacions en l'agenda? Sí, pues ara, després de la de Dénia, que va ser la primera, tenim la de segunda a continuació i després ja tenim totes les altres. Bueno, doncs molta activitat, una agenda d'allò més completa. Ho podreu dur avant tot? Heu pres vitamines o alguna cosa? Prenem, sí, jo sí. Una bona alimentació, veritat, Ainoa. Això és fundamental també. I el tema de la feina, què tal, Liliana? Compaginant-ho bé? Bé, perquè tinc unes companyeres meravelloses que ja m'han fet algun canvi que altre i en elles no tinc problema. Sempre és bo comptar amb bons companys de feina. Sí. I a l'escola, que també ets sents recolzada, els mestres t'ajuden un poquet més per si faltes algun dia? Bueno, no, jo seré com ha sigut sempre en el col·legi. Molt bé. Jo m'esforçaré com tots els anys, però sí que, no sé, en la classe ser més, no sé, més arropada, que dic jo. Molt bé. Doncs anirem seguint-vos la pista. Ens encantarà anar fent aquests descobriments de nou tratge, a més amb aquest dibuix tan especial, inèdit. Descobrirem també els colors que heu triat i bueno, doncs això, anirem seguint-vos molt de prop totes les activitats que feu i també convidant-vos a que vingueu més vegades ací al TS Magazine per a que ens conteu com es sentiu. Sí, gràcies. Quan vulgueu, tornem. Bueno, pues que vagi molt bé, xiques, i amb elles, amb les falleres majors de 2013, que han dit oficialment que sí que volen ser, com per a renunciar, Amb elles ens acomiadem en el programa d'avui, amb estos somriures que tant ens agrada contar així en el TS Magazine. Recordar-los també que poden trobar-nos a la web de telesafor.com, a www.radiogandia.net. Passen una bona nit. Fins demà. Adeu. Time.